Lorena Calatayud Ruiz. Per imperatiu legal, promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut del País Valencià. Josep Antoni Bermúdez Roses. Per imperatiu legal, promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor, amb lleialtat al cap de l'Estat i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com l'Estatut del País Valencià. Per propi principi i convicció, promet impulsar l'ensenyament en valencià com a aposta de futur per la nostra societat i defensar la ciutadania del meu poble, així com treballar pels principis d'igualtat i justícia social.